Hola, Menorca. Les 45 altes de pacients infectats per coronavirus que es van donar a conèixer dissabte passat van fer baixar el llistó de positius actius per davall del centenar de persones. El canvi produït avui respecte al dia d'ahir és un nou positiu que està en seguiment per la UBAC. L'alcalde de Mo i president de la Fundació Teatre Principal de Mo, Héctor Pons, i el president de l'empresa Hidrobal, el senyor Guillermo Carbonero, acompanyats per la vicepresidenta del patronat de la Fundació, Concha Juanola, i la gerent del teatre, Àngela Vallès, han firmat un conveni de col·laboració entre les dues entitats. Així, l'empresa Hidrobal es compromet a fer una aportació econòmica de 9.000 euros bianuals per col·laborar en les despeses corresponents a l'exercici de 2020. Cal assenyalar que aquest conveni de col·laboració neix amb aspiracions de futur. Per tant, si és voluntat d'ambdues entitats, serà renovat en les condicions que es pactin abans de complir-se un any de la signatura. Hola, Menorca. Començam aquesta darrera setmana sencera de novembre en canvis a la vista molt importants. Això sí, serien canvis que arribarien a finals de setmana, però ja us adelant que hi ha molts de mapes que insinuen, intueixen la formació d'una dana, d'una gota freda, que dèiem antigament, que a finals de setmana es podria trecar ses illes i mos podria deixar un temporal de precipitacions, cosa ausent pràcticament durant tot aquest mes de novembre excepcionalment càlid i sec, i que ja toca que arribi precipitació. Però de moment, per demà dimarts, mireu, demà serà un dia amb intervals de nigulats, un dia amb sol, però també més tapadot, i les temperatures a tota Menorca quedaran amb màximes de 18 i mínimes de 9 graus, i els vents seran variables durant tot el dia, i el vespre giraran a migjorn, quedaran vents de surt. I per dimecres? Dimecres pujaran les mínimes amb aquesta girada de vents cap a sur-sur-est. Dimecres ja ho faran més de xaloc. I les temperatures màximes quedaran damunt de 9, però les mínimes pujaran a 13. I dimecres encara pot estar més tapat, és a dir, inclús l'Institut Nacional de Meteorologia no descarta qualque precipitació, això sí, feble. I tot això a l'espera de que aquesta dana es formi en el sur de la península Ibèrica i ja cara al cap de setmana mos pugui afectar de ple. Ja ho anarem xerrant. De moment, molt bona setmana a tots i molta força.